Segona jornada aquí al Festival de Sitges. Ja ho veieu, dies tapats, tormentes elèctriques, la qual cosa és ideal per un festival que parla de pel·lícules de terror. Estem al Mirador. Què és el Mirador? És una catifa vermella menys encursetada, més informal, més propera directament amb la premsa. Els convidats, els professionals que es presenten a la competició oficial tenen aquesta gentilesa amb els periodistes. Aquí veieu que tenim de fons l'església de Sitges i continuem un dia més aquí al Festival de Sitges dia a dia. Finalment ha sortit el sol, deu ser per l'estrena d'aquest matí. S'ha estrenat Together, del Michael Shonks, una pel·lícula que entra en la competició oficial del festival. Una barreja entre història romàntica i body horror. ¿Qué ocurre? No lo sé. Desde que nos mudamos, Tim y yo no estamos en el mismo punto. Després de mudar-se al camp, una parella en crisi posarà a prova els seus límits quan descobreixen una cova habitada per forces sobrenaturals. Després de beure aigua d'aquell lloc estrany, iniciaran una extrema transformació que els afectarà tant físicament com emocionalment. Bueno, la monotonía a veces puede ser una forma de... Pel·lícula que tracta sobre la codependència romàntica que agafa el body horror per bandera, deixant que la química entre els seus protagonistes, l'Alison Brie i la Dave Franco, parella una mica de safareig, des del 2017, traspassi la pantalla. Nos pasamos la vida buscando a nuestra media naranja. Si crees que la has encontrado, no tengas prisa por soltarla. Michael Shonks, premiat pels seus treballs com a guionista, director i muntador, també destaca com a artista d'efectes visuals i compositor. Ara al Cinema Prado s'està projectant Shanna i el secret del temps dintre de la secció Animat, una secció que té el festival dedicada als llargmetratges d'animació que es van produir l'any passat i que encara són inèdits a Espanya, una secció oficial que també té premi. 传说远古有神奇，将他的宝物。 En una època en què l'animació xinesa està vivint els seus millors moments, ens arriba Shanna i el seu secret del temps. A la Xina dels anys 30, la Shanna, una noia d'un humil poble pesquer, obté un dispositiu misteriós que li atorga la capacitat de controlar el temps, però que també capta l'atenció d'una poderosa organització decidida a atrapar-la. Moltes gràcies, jo soc la productora de la pel·lícula i en representació també dels directors estem molt contents de ser aquí i en aquest cinema tan bonic. És un honor poder compartir amb vosaltres la nostra pel·lícula. És una història que va néixer d'una experiència molt personal, el dolor d'haver de dir adeu. La pel·lícula, com a animació, increïble. No he vist una animació més polida mai en ma vida i tota la trama, l'argument, és viatges en el temps, sobre viatges en el temps, és un bucle temporal d'aquests que m'encanten. La recomanaria a tothom. És preciosa i molt trista, aviso, però preciosa. Està molt ben feta, la veritat, molt ben feta, i a part toca el tema també del temps, una mica... És profunda, és molt profunda i està súper ben feta. Porque es chula y me ha entretenido, aunque es un poco liosa. Mireu quina gentada tinc al meu darrere, tothom preparat per veure l'estrena de La Virgen de la Tosquera a l'auditori de l'Hotel Melià. Més o menys hi caben 1.400 persones. La pregunta serà, esgotaran les entrades, sí o no? És una de les dues produccions catalanes que entren dintre de la competició oficial del festival. Bé, exactament, és una coproducció catalano-argentina-mexicana. La part catalana corre a càrrec de la productora sitgetana Mr. Miyagi Films.
Hola, ¿cómo están? Bueno, tengo el corazón que me late muy fuerte, así que escribí. La seva directora, la creadora argentina Laura Casabé, convertida en una de les veus més destacades del fantàstic actual en pel·lícules com La valija de Benavidez y Los que vuelven. Además, quiero agradecer el apoyo de este festival a nuestro cine argentino, que como muchos saben, vive momentos muy complejos y hoy estamos aquí con mis compañeros en pie de lucha frente a las políticas de vaciamiento y el ataque a la cultura y al cine en particular del gobierno nefasto de Javier Milei. ¿Me puedes abrir la puerta, nena? Al Buenos Aires del 2001, l'obsessió d'unes adolescents per Diego es torna odi quan ell prefereix a una amiga més gran. La protagonista, Natàlia, fa servir màgia negra despertant en ella un poder malaltís quasi diabòlic. A mi m'ha agradat perquè ja havia llegit el llibre, no? I com que me pareix que té una bona reinterpretació, com que se cenyeix molt a les històries, però igualment com que li dona una versió molt cinematogràfica. A mi m'agrada moltíssim, em captaven molt tot el rato els personatges. Com que m'he clavat a top en la peli i ho he comprat i he acabat sentint tota la ràbia o totes aquelles coses que anava vivint la prota. La pel·lícula està bé, m'ha agradat, no com un 10, però bueno, molt ben portada i és un tema que s'ha de saber tractar. La veritat és que m'ha agradat, perquè no sabia ben bé què podia passar i com sortiria el proper, no? Vull dir, era molt inquietant tot. I l'he trobat una miqueta lenta. Ja ho he dit abans, jo personalment l'he trobada molt lenta. Hi ha hagut 3 escenes molt impactants que m'han valgut la pena, però la resta ha sigut una mica lenta. Doncs a mi m'ha agradat. La primera part potser l'he trobat una mica lenteta, però l'última part ha tingut uns moments així que anava pujant la pressió, la tensió, així que bé. I quina millor manera d'acabar el divendres de la nit aquí al festival que entregant el Premi Woman in Fan, un premi que va crear el festival per visibilitzar i promocionar la feina de les dones creadores dintre del cinema fantàstic. Aquest any el rep l'actriu nord-americana Nancy Loomis, una actriu sense la qual no es podria entendre el cinema de terror dels anys 80. Per cert, tot i que acaba el divendres, no passis la pantalla perquè no res, comencem el dissabte. Ja ho veieu, dissabte i assolellat, molt ràpid. Som a l'Escorxador, una de les seus emblemàtiques del festival, que té temps per fer retrospectives. D'aquí uns minuts vindrà el Paco Plaza i la Leticia Dolera, director i actriu, respectivament, de la tercera entrega de REC, una de les sagues més emblemàtiques del terror català i universal. Nominada a 6 Premis Gaudí, per molts i moltes la millor d'aquesta saga emblemàtica de terror contemporani. Mai oblidarem la imatge de Leticia Dolera com a núvia empoderada amb la serra mecànica a les mans. Hoy es mi día. Te quiero. Como actriz me transformó. O sea, yo estaba en un momento que me sentía muy insegura siempre. En algunos rodajes que había estado, ataques de pánico, o sea, rollo, nadie se entera, pero yo estoy pensando que no voy a poder ni decir una frase. Por un lado, la confianza de Paco y por otro lado, la sierra mecánica. Un empoderamiento artístico al encarnar a un personatge com Clara. Però, sens dubte, la cirereta del pastís d'un dia com avui és la Zombie Walk, una de les activitats paral·leles amb més convocatòria i més esperades de tot el festival. Que es preparin les maquilladores i els maquilladors per rebre els centenars i milers de persones de tot el territori. Aficionats al cinema de terror participen en el maquillatge gratuït que generosament ofereixen molts professionals. S'organitza també el concurs de maquillatge Zombie, on es competeix per crear caracteritzacions impactants de morts vivents. I com no, els fans del gènere preparen les seves pròpies disfresses creatives. Mentrestant continuen les projeccions aquí al festival. Ara ens arriba Arco, pel·lícula d'animació francesa que ve directament des del Festival d'Annecy. Recordeu, el festival més important d'animació del món. Ens arriba amb 2 premis, millor pel·lícula i millor banda sonora. Ara, aquí, al Festival de Sitges. I pararé això perquè, si no, me la fotré. L'any 2075, una nena que es diu Iris és testimoni de com un nen misteriós cau del cel. El seu nom, Arco, ve d'un futur idíl·lic i llunyà on és possible viatjar en el temps.
l'han comparat amb produccions tan conegudes com Robot Dreams. La pel·lícula destaca per la seva profunda connexió entre els personatges principals, Ark i Iris, posant el focus en temes com la dependència tecnològica i la relació amb la família. I ara sí que comença la Zombie Walk 2025. Aquí s'acaba el dia d'avui. Perdoneu. No m'hi trobo gaire bé.